Benvinguts de nou al canal. Espere que estigueu llestos per a embarcar-vos en un nou vídeo. Sense més esperar, comencem! En aquest vídeo veurem què és una transformació, el nostre món i les seues propietats en el món de Bola de Drac. Això ho explicarem per separat amb un exemple real i un altre de Bola de Drac per fer-los senzill. Xiquets i xiquetes, esteu preparats? Comencem amb el nostre amic el mosquit tafaner, que vol ensenyar-nos el que té. Espero que us agrade, s'ha esforçat molt. 3, 2, 1... Anem! El primer. Què és una transformació? Això és una sèrie de canvis en alguna cosa que coneixem que ho fa una cosa diferent de com era, però que encara és el mateix. Això el podem veure en els cucs, quan caminien fins a fer-se papallones, ja que continuen sent els cucs. Per cert, que boniques són les papallones, veritat? Un altre exemple seria quan comencem la setmana tristos, perquè volem que siga cap de setmana de nou i ens posem més contents en acostar-se el divendres, ja que continuem sent nosaltres encara que sentim diferent. A que sí? Bola de Drac també hi ha transformacions. Que xulo, no? Bé, perquè aprendrem algunes cosetes sobre elles. Ara veurem les dues primeres propietats que tenen. Un, són específiques i dos, són reversibles. Us acordeu de la primera? Per als quals no se'n recorden, són específiques. Repetiu amb mi tots junts. Específiques. És estranya la paraula? Això espere. Això és perquè les transformacions només passen en alguns personatges. Ah, sí? Sí? Per què? Doncs, perquè no tots poden transformar-se. Si ho feren tots, no serien específiques. Un exemple real d'alguna cosa que és específica seria el sabor que té una llima quan la xupem, ja que no confonem amb altres coses. A veure, a què sap aquesta llima? Iuh! Que àcid! Provar-ho a casa si no en creieu. Podem trobar un exemple al món de Bola de Drac? Sí, Goku, ja que es pot transformar en un gran mico sense voler-lo quan té la seva cua de mico i mira la lluna plena. Pobret! Què són també les transformacions? Són reversibles, és a dir, una vegada fetes es poden desfer, o posar i després llevar. Fàcil, veritat? Un exemple senzill seria quan escrivim amb un llapis en un paper i passem una goma després per damunt. Què ha passat? Ja no hi ha res escrit. Hem desfet el que hem fet. Escriure en un paper és, doncs, reversible. Molt bé. I a Bola de Drac? Hi ha algun exemple reversible? Sí. Quan Goku es transforma per la transformació com veiem a la imatge. Uau! Sembla que no va ser en bon moment. Mireu quina cara! Genial, companys! Ja portem 2. Donem un aplaudiment fluixet tots junts. Ara veurem les següents dues propietats. Què us sembla? Us atreveu? Les transformacions són també 3 entrenables i 4 graduals. Comencem aquest segon grup amb què són entrenables. Espera. Què has dit? Entrenables? Així és, campions i campiones. Són entrenables. És a dir, poden fer-se més ràpid i millor en usar-se més vegades. Però hi ha una cosa així en el món nostre?
Doncs, exemple real d'alguna cosa entrenable seria, per exemple, els músculs del nostre cos, ja que en usar-los molt podem fer les coses més ràpid i millor gràcies a ell. Veritat? En el món de Bola de Drac hi ha transformacions així? Clar, el millor exemple seria quan Goku i Gohan ixen de la cambra on van entrenar el seu canvi a Super Saiyan per a poder fer-la més ràpid i millor. Mira que natural sembla. Que enveja! Perfecte. Anem per la següent. Les transformacions són també graduals. Què? Graduals. Repetir amb mi. Graduals. És a dir, no passen de cop, sinó a poc a poc. Per això significa que són lentes? No, amic. Això no és així. Coneixem alguna cosa que siga tan pequeña? Per descomptat. L'exemple real seria el com inflar un globus. Aquest no s'unfla de cop, ja que necessita diverses bufades per a això. O algun pot inflar un globus d'una sola bufada? Jo no. Una cosa tan estranya existeix també en el món de Bola de Drac. No el creieu? Doncs atent. Sabeu que quan Goku xiquet es transforma en Gran Miko va canviant poquet a poquet? Veieu la imatge? Quina por! Aleluia! Portem ja 4. Ja quasi les tenim totes. Falten només 2. Què? Seguim? Sí? Anem per elles. Les transformacions també són 5 classificables i 6 comprensibles. Aquesta és fàcil. Les transformacions són classificables. És a dir, podem separar les que són diferents fàcilment i posar-les amb unes altres que s'assemblen. Veieu? És fàcil. Sapigueu d'una cosa classificable que veiem tots els dies? Bé, ja que podem separar-la segons els seus tipus, com les restes de menjar del plàstic, i després la connectem en els poals de fem del mateix tipus. Hi ha molts poals, us hagueu fixat? Tots ells són importants. Què exemple classificable hi ha en Bola de Drac? Senzill, els diferents tipus de Super Saiyan, ja que hi ha de diversos colors. Podríem classificar-los pel seu color llavors? Sí, perquè els poden ordenar els verds, els grocs i els blaus. Recordeu l'última propietat? Crec que sí. Les transformacions són comprensibles. És a dir, podem donar-les un motiu, un sentit i un significat. Igual que estigueu entenent el que us dic. No és així? Un exemple de debò seria quan entenem el que ens diu un amic perquè sabem el que signifiquen les seues paraules i parla el nostre mateix idioma. Què penseu? Que sí? Molt bé. Ja quasi ho tenim tot. Atent. L'últim exemple que veurem en Bola de Drac seria quan Trunks de futur, Xic dels pèls grocs, entén com funcionen les transformacions i decideix fer una nova. Quina intel·ligència, veritat? Aquesta es diria Ultra Super Saiyan. Bé, això ha sigut tot, xics i xiquetes. Espero que us hagi agradat i espero veure-us per ací prompte. Recordar de donar-li like al vídeo si us ha agradat, subscriure si volgueu saber més del canal i compartir si vulgueu que més gent aprenga. Per cert, les versions d'edat tenen més continguts i són més difícils. Si us veieu preparar per atrevir-vos amb el següent nivell, no dubteu a intentar-ho. Una salutació a tots i totes. Fins més veure!